Ara què? Ara Ara vostès són més necessaris que mai per aprovar coses a l'Ajuntament de Mataró perquè el govern municipal no té majoria absoluta. I per entrar una mica en el matís, nosaltres el que vam signar amb el govern dels socialistes i comuns va ser un acord, evidentment, sí, d'estabilitat pressupostària, doncs, donada el context en el qual ens trobàvem d'inflació, de pujar contractes, de l'augment de sous que que són fruit d'un acord de l'Estat, que també suposa un important augment del capítol 1, que és pagaments a tots els treballadors de l'Ajuntament, i això, òbviament, s'ha de poder anar donant viabilitat a això i a tots els serveis que dona a l'Ajuntament de Mataró. I nosaltres aquí el que vam dir, escolta, si a partir d'aquí, en aquest pla de mandat, podem anar incorporant temes que nosaltres creiem claus per a la ciutat, si en aquest pla de mandat comencem a veure que l'Ajuntament també comença a aplicar mesures de racionalització i que el ciutadà també veu que l'Ajuntament també s'apreta el cinturó d'alguna manera, perquè és que si no, clar, això el que no pot ser és de dir, mira, com que estem en contextos X, sempre aquí cal pagar el mateix. Doncs una mica és allò de dir, escolta, aquí ha d'haver-hi un pacte social pel qual, escolta, nosaltres contribuïm, però vosaltres també us comenceu a apretar el cinturó. Doncs en el benentès que es produïssin aquestes coses, aquí hi hauria una continuïtat en aquest acord. I en base que aquí es continuïn donant les condicions i les inversions, els esforços, tot allò que nosaltres creiem que s'ha d'anar fent, en base a això, es continuarà donant suport. Si no, no es donarà suport. I això ja els hi vam dir nosaltres l'altre dia en el ple d'ordenances fiscals. Els hi vam dir, recordin vostès que no tenen majoria absoluta. Per tant, a les seves mans està donar compliment a tot allò que ara la gent troba a faltar tant a la ciutat de Mataró i que té a veure amb temes de comerç, que té a veure amb temes de seguretat, que té a veure amb temes d'habitatge i que té a veure amb temes de l'estat de la via pública.